Per configurar el format de la carta d'impagaments que utilitzareu quan tingueu rebuts pendents, retornats o incobrables, cal que aneu a l'apartat de definició, carta d'històric d'impagaments. Un cop aquí podreu triar entre la mida del nom de l'escola, la mida de l'adreça de l'escola, la mida del nom del titular i la mida del text de la carta. La posició del titular a la capçalera, si voleu que sigui a l'esquerra o a la dreta, la posició inicial de la capçalera i la mida del titular a la capçalera. L'assumpte i el cost del correu electrònic que podreu enviar des de l'apartat històric d'impagaments, des d'on els podreu enviar als pares automàticament. Un text previ als rebuts apareix abans del detall del rebut seleccionat per incloure a la carta. Un text previ als rebuts pagats en efectiu apareixerà abans del detall dels rebuts en forma de pagament efectius seleccionats per incloure a la carta. Negreta, perquè el text seleccionat aparegui en negreta. Un text posterior als rebuts, perquè escriviu el text que ha d'aparèixer després dels rebuts seleccionats. Un text de comiat, perquè escriviu el text que tancarà la carta. I si el voleu alineat a l'esquerra o a la dreta. Finalment, guardeu i ja tindreu el vostre format de carta d'impagaments configurat.